captar i promoure tot aquest talent jove que existeix. Moltes vegades parlem de les start-ups, que això queda molt, molt maco, sobretot en el món de la indústria i de la tecnologia, però hi ha molt de talent en el vostre sector que també necessitem que no se'ns en vagi, que no es decepcioni i que el puguem integrar i que el puguem ajudar. Està treballant en la creació del programa Jove, amb la creació d'un espai jove que amb assessorament i networking i un projecte de mentoring mitjançant el qual els joves graduats puguin aprendre en profunditat la pràctica de l'ofici a través dels nostres mestres artesans.